Benvinguts a l'Escola Montagut a Vilafranca del Penedès. Aquí, més de 50 professionals del centre es van implicar en la generació d'un nou ecosistema educatiu amb l'acompanyament i la metodologia co-creativa d'Helix 3C. Aquest procés ha permès identificar 6 grans línies estratègiques basades en valors propis com la col·laboració, la confiança, la creativitat, la tolerància o la responsabilitat. Finalitzat l'acompanyament, els docents reflexionen sobre què ha suposat l'experiència per al projecte educatiu de l'escola. Una perspectiva global de la tasca docent que va més enllà del que és el treball d'aula per enfocar-lo cap a una formació holística de les persones, dels alumnes, en el sentit de fer una persona que sigui capaç de fer front a la incertesa del món en el qual viurà, que aquesta incertesa no li faci por, que la vegi com un recurs a partir del qual explorar les seves possibilitats i no pas com un fre o com un bloqueig a la seva evolució personal. Sí, bé, ha estat un procés de reflexió, penso, important al centre, perquè, primer era difícil trobar els espais per trobar-nos, els hem tingut i hem treballat conjuntament gent de diferents etapes, això ha estat molt important, veure els diferents punts de vista dels companys. Coses que ens plantegem pel curs vinent ja, doncs primer penso que tenir en compte l'alumne és un punt de vista que ens hem, és a dir, personalitzar l'aprenentatge. Per mi el més important ha estat veure el potencial que hi ha en aquesta escola. He descobert gent, potser portes temps treballant, i veure que hi ha molt potencial i gent molt implicada, gent amb moltes ganes, i això dona moltes ganes de fer coses. L'experiència d'ecosistemes educatius vol acompanyar els centres docents a crear una nova escola per la vida en la societat actual. Una escola que incentiva els alumnes a tenir la força i no tenir la por de posar-se a prova, de ser capaços d'experimentar el gran gaudi que hi ha en intentar esbrinar al llarg de la seva vida quins són els límits a les seves capacitats, a les seves possibilitats. Això que esdevenir humà, no? És a dir, ser capaç de saber qui pots arribar a ser i a la vegada també que aquest arribar a ser representi ser capaç d'estar amb els altres, treballant al costat seu, aportant aquell punt de diferent, d'originalitat que tens tu, que és la teva diversitat, que és la teva singularitat, en un context de cooperació i de treball en comú. Aquesta escola per la vida se centra en les potencialitats de l'alumne per afrontar amb confiança el principal repte de futur: convertir les incerteses en oportunitats.